projecte que està emmarcat, diguéssim, en l'educació per la salut. Per tant, els usuaris, els ciutadans poden accedir-hi de forma autònoma, però també els professionals de la salut tenen l'opció de prescriure aquest contingut als seus pacients o a les persones que atenen. Les persones tindran una millor percepció de la seva salut si estan corresponsabilitzades i si tenen aquesta informació sobre salut per prendre les seves pròpies decisions. L'aplicació mòbil ens permet fer aquest tipus de cerques i consultes des de qualsevol lloc. A Infermera Virtual, des de fa uns mesos, estem col·laborant amb Transports Metropolitans de Barcelona, oferint consells de salut en format de vídeo a les pantalles que hi ha a les andanes del metro i en algunes parades d'autobús. El nostre repte d'aquí al 2020 és que la Infermera Virtual et permeti trobar allò que vols en la major brevetat possible, com a ciutadà i com a professional. I aquesta és una de les nostres prioritats.